En Mario, en Bowser, la Peach i en Toad, en Yoshi se'ls empassa tots. No tenim diners ni pels decorats, així que Nintendo, deixa'ls enfocats! Escolta, tu com em dius que et deies? Allibera'm, hem dit Toad, allibera'm! Toad. Quin nom més lamentable, Toad. Doncs no En el meu regne, Me cago en Déu. en el meu regne de Hyrule, ningú té noms tan Que lamentables. repel·lent que és aquesta pava. Allibera'm, filla de la gran... Me cago en Déu. Puta, anaves a dir puta? Anava a dir puta, però és que si ho dic potser no m'alliberes i no m'interessa. No et preocupis. Allibera'm. Jo entenc. Et faré 2 per 1, allibera'm. Entenc com d'inferior sou aquí al regne xampinyó. Però que pesada que No ets. sou res en comparació amb com som el regne de Hyrule. Allibera'm a la puta Els- repel·lent. Els Zores. Vols callar la Les puta boca? races que tenim a Hyrule Les garces? no tenen res a veure Calla la amb puta... lo lamentables que sou És al que regne No xampinyó. t'escolten al teu regne i has vingut aquí a donar pel cul. Adona-te'n, llauna de merda. Adora-te'n. Adona-te'n Què és un... d'això. És un déu inca? Adora-te'n. És el català correcte, passa'l tu. Filla de puta. Escolta'm bé. Escolta. El nom del regne de Hyrule És que- versus regne xampinyó. Però quina fàstic Tu de creus pava. tu creus que mereix fins i tot ni que es digui regne? Vols alliberar-me ja que em fa mal al braç? Que se'm caurà la llauna al cap. Que m'està fent molt de mal. A veure, marronet, me n'he adonat que ets una persona com molt estimada en aquest regne. Un xampinyó, però sí, digues. Llavors, Quina tos més masculina t'ha sortit? és culpa d'aquesta escletxa que he obert que em fa fer coses estranyes. Estàs amb la clenxa una mica pesada. Jo era perfecte al regne de Hyrule. Ai, I en que canvi repel- aquí al regne xampinyó no sé què m'està passant, Tens un accent de pija que no t'aguanta és ningú. terrible aguantar Tu això. sí que ets terrible. Allibera'm ja, sisplau, no vull ser una Fa llauna. mala olor tot arreu. Tu sí que fas mala olor, nena. Tu saps el que és el desodorant? Què? Sóc un xampinyó, jo només conec comitat. Si no, no puc créixer. És que no ho entens. Allibera'm d'una puta vegada. Escolta, mira, t'alliberaré perquè me n'he adonat d'aquests... De que em fa molt mal al braç, espero que diguis. Ja no sé ni quina veu estic fent. Me cago en Déu. Perquè... Ningú m'ha dit que hauria de remenar una llauna. Perquè me n'he adonat que ets una persona molt estimada en aquest regne, però no per res més. Així que mira, per una vegada et faré el favor i 3, 2, 1... Escolta, ara que m'has alliberat, Sí, estàs content, oi? estaria més content si tanquessis aquesta escletxa que estàs dient tota l'estona i clarament no estàs dient clenxa. A veure, un moment. Hòstia puta, Per a veure què si m'ens- et dutxes, fill de puta. Però escolta, és l'olor que fem la gent de per aquí. Qui De per demana? aquí o de per allà? Ahà, entenc el que vols dir, Jo Una crec miqueta que- primer els de casa, entenc. El regne xampinyó és massa acollidor. Has fet un rodolí de puta mare, tot i que no estic d'acord amb el que has dit, però em caus bé. Bé, per algun motiu et volen. Et volen. Saps Volen per que què em estigui- volen a mi? No ho tinc gens Per clar. les cosetes il·legals. Vull dir, escolta-me, Il·legal? necessito, si us plau, que tanquis aquesta escletxa. No, això no passarà mai. Si Aquesta us- escletxa és la meva investigació, és el motiu pel que estic Escolta, però tu no ets una princesa que veus la mort de aquí. feliç en el teu món de visc merda. avorridíssima Hyrule. Llavors, Ai, quin fàstic d'accent. necessito- O sigui, no suporto el teu accent de... Oh, que repel·lent. necessito moure'm pel món. Necessito Què? experimentar, Escolta, senyoreta. descobrir. Mira, escolta, saps el que tenim la gent com jo? Què teniu? Que a cada cantonada tenim amics, i aquests amics poden fer-te molt de mal si no, Què? si no em fas cas. No penso tancar aquesta escletxa, Però, Toad. escolta, Però, no, escolta'm tu a mi. t'escolto. No cal que et digui que hi hauria maneres de tancar-la, però no te les penso dir. Així que tens manera... O sigui, només per qualsevol... Tinc un amic
Sí? Que té una amiga Sí? que... Aviam si em pots ajudar. Si aquesta amiga sàpigués una cosa i el meu amic li volgués treure aquesta cosa, penses que amb altres amics aconseguiria que l'amiga li digués aquesta cosa? No, aquesta amiga mai parlaria, mai, i menys amb éssers despreciables, com tu, o com aquell Mario que em vaig trobar l'altre dia que feia tan mala olor. Doncs, És fastigós el vostre regne. escolta, Què? que et follin! Escolteu! És aquí! És aquí! Tots a parella! Deixeu-me! Vinga! Deixeu-me! Tots a parella! Deixeu-me! Tots a parella! Deixeu-me! No, som-hi, parella! Escolteu que m'he caigut! Ajuda! Ai, mira'm, cabrona! Com se'm caigui la boca, em deixa sense dents! Escolta'm un... Ai, no... Que se'm cau de debò! Ai! Hòstia puta, quin riure! Aviam, me cago en Déu! Ai! Però encara no puc... No, però l'estava aguantant, collons! Necessito dues mans! Parlo una mica com l'Aladín. No sé si és que són parents. A veure... Oh, quin mal! Espera un moment! Necessito parar de riure, estic suant molt. A veure... Digues, Peach. Ai, No sé on Zelda. estava. Va ser... Estaves molt enfadada. Allibera'm, zorra. Que no... Sora, no! Zorra, no. No ets blava. Calla un moment. Digue'm, temple d'aigua. 3, 2, 1... Escolta'm, Toad. Digue'm, reina. Que sos que fill de puta. A veure, no acabarem mai així, El dolor és insuportable. O més tant el... No vols callar? D'acord, ja callo. El meu patiment serà interior. Moriré aplastat per una llauna de xampinyons. A veure, calla un moment, fill de puta. D'acord, ja callo. A veure, Digues, reina. Ja callo. 3, No ets princesa. Ah, per què comptes? per què no estem gravant, imbècil? Què vols dir, això? Bueno, que Això faré és un tall, que faré un tall. No, això, preses falses. Ai, Això a plats veure. bruts ho feien. tu, Què? Quin mal. Com es nota que tu estàs la mar de còmode, eh? Com que ets blanca, escolta, els morenets... Digues. escolta, marronet. Digue'm, Mira. blancota. Oh, Me n'he adonat d'aquestes... brown lives matter, zorra. Que m'està fent molt de mal, això. Aguanta la llauna, deia el fill de puta. S'està fent un monòleg. Ai, quina por em fa això que se'm caigui a sobre. Allunya't, que em fa por. No! Ai, se'n riu de mi. Hòstia puta. Portem 6 minuts fent el parguela. Ui. Que està tronant! Me cago en Déu. Hòstia puta. No acabarem mai, vols No parar? acabarem mai. No fa l'imbècil. Vinga, va. No, però baixa el tot, que s'agafa la llauna. I jo quan surto? Mai. Me cago en Déu. Ja farem un capítol de rivalitats. Rivalitats. Has dit remilitants? Rivalitats. Ah, ui, hòstia A puta. veure, va. Vinga, va, soc la llauna. Ah, no, espera. No, ara ho hem d'acabar, Va. Baixa aquest imbècil. Que ja va, però necessito dues mans a vegades per... Epa! Ja està. Un xampinyó que fa... Això és una mica com Ghost. Ah, no, això és el guardaespatlles. Bé, ja m'amago. Boi, fanó. Vinga. Digues. 3, 2, 1, collons. T'ha donat. No! Però ha sigut un centímetre. No m'arruguis la tapeta. La veritat és que s'està caient una mica, però tot ha sortit bé, senyoreta. Com polla segueix això?
Doncs espero que vagi un tall, perquè jo no repeteixo aquest canvi que he fet. Escolta'm bé, ara el tot s'ha Sí. de queixar de la puta escletxa i li demana que la tanqui. Llavors jo diré, hi hauria maneres, però no te la penso dir, saps? I així que se li llencin tots al damunt. Vinga. 3, 2, 1...